El CISTIP és un grup de recerca en imatge computacional i tècniques de simulació en biomedicina de la Universitat Pompeu Fabra, que pertany a la xarxa Ciber en bioenginyeria, biomaterials i nanomedicina. Es troba situat al campus de la comunicació al districte 22 @ de Barcelona. El CISTIP és un centre de referència en diversos projectes i iniciatives nacionals i internacionals, com per exemple Aneurist i el Virtual Physiological Human. El CISTIP treballa amb importants empreses mèdiques i en estreta relació amb els hospitals. En quant a la nostra enfocament de l'activitat, ens centrem en l'ús de totes aquestes tecnologies en el cicle complet del cuidat de la salut del pacient i en particular treballem tant des dels aspectes de prevenció, diagnòstic, tractament mínimament invasiu i el seguiment posterior de les patologies i de les intervencions. Comptem amb al voltant de 50 persones de més de 20 països i en quant a la formació de les persones, n'hi ha més de la meitat que són doctors i tenim de l'ordre d'un 25% de participació femenina dins el grup. El processament de les imatges mèdiques i les tècniques de simulació s'estan convertint en eines bàsiques per al diagnòstic, seguiment i un millor coneixement de les patologies clíniques. El modelat i la simulació dels sistemes del cos humà permeten provar diferents hipòtesis clíniques i avaluar les possibles opcions terapèutiques abans de qualsevol intervenció. Les dades obtingudes dels aparells mèdics convencionals són sovint difícils d'interpretar. Una detecció automàtica de l'òrgan en observació facilita la comprensió de les imatges i el posterior diagnòstic. Per detectar millor els òrgans en les imatges mèdiques, existeix la tècnica de processament de la imatge anomenada segmentació. Aquesta tècnica permet fer anàlisis del funcionament de l'òrgan i permet diferenciar entre patrons de funcionament normals o anormals. Per exemple, un 30% dels pacients de resincronització cardíaca no responen a aquest tractament, provocant despeses sanitàries inútils i augmentant el malestar del pacient. Les simulacions elèctriques generades al nostre centre ajudaran a trobar la millor solució per al pacient. El processament d'imatge, de modelat i de simulació permeten múltiples aplicacions clíniques. Poden ser emprades, entre d'altres, per detectar càncer o problemes de malformació del cervell, en l'estudi del modelat d'ossos i en el diagnosi d'aneurismes cerebrals. L'aneurisme cerebral és un desordre cerebrovascular caracteritzat per la dilatació en forma de globus en una vena o artèria del cervell. Aproximadament del 0,2 al 3% de les persones amb aneurismes pateixen hemorràgies cerebrals cada any. Tot i així, encara no entenem completament els orígens, evolució i trencament dels aneurismes. Els nostres estudis tenen com a objectiu ajudar a la seva avaluació clínica. A més, també es poden estudiar el flux sanguini i les forces hemodinàmiques que actuen a les parets arterials. La combinació de computació dinàmica de fluids amb tècniques d'intervenció endovascular virtual poden aportar informació fiable per ajudar els neuroradiòlegs a planificar un millor tractament. En conclusió, el talent humà del nostre grup, l'excel·lència científica i la interdisciplinaritat són les nostres claus per les que volem que la nostra activitat de recerca es pugui traslladar al sector clínic i d'aquesta forma contribuir a la millora de la salut en el nostre país.